El darrer cap de setmana van passar per l'Hospital de Can Misses 21 intoxicats per drogues. El tancament de les discoteques va disparar el consum i els casos atesos per servei d'urgències, però tot i així van ser menys que a l'agost, amb 6, 7 o inclús 8 casos diaris per intoxicació. Aquest matí, quasi de manera espontània, professors i alumnes han aturat les classes durant 10 minuts per sortir en el pati a protestar. Els centres Institut Santa Maria de Vila i es queixen per les retallades en plantilles i salaris que ha anunciat el govern balear en educació. Les protestes continuaran demà amb una cacerolada a les 7 de la tarda davant del Consell. Acaba la temporada i amb ella molts contractes laborals. Avui hem estat amb alguns treballadors de temporada que ens han explicat què faran ara que se'n van els turistes. Lluny de descansar, la majoria acaba una feina per trobar-ne una altra. El diputat de Formentera, Jaume Ferrer, ha assegurat avui que si ahir el Parlament no va aprovar la creació del grup mixt és perquè no va voler. Tot i haver presentat la petició fora de termini, Ferrer assegura que un acord per unanimitat hagués bastat per constituir el grup mixt. I ha acabat l'estiu, han tancat les discoteques i demà baixen les temperatures. Amb això, molts treballadors acaben aquests dies el seu contracte laboral. Avui hem sortit en el carrer per parlar amb alguna d'aquestes persones que acaba la temporada. Han desmentit el mite. Treballar 6 mesos ja no vol dir descansar els altres 6. Molts, els que poden, continuen treballant. L'Amanda, l'Alejandro, l'Arsenio i l'Ascanio tenen dos coses en comú. La primera, que treballen la temporada. Principalmente doy los cursos de windsurf, que es a lo que me he dedicado y que es la pasión, a ver si consigo transmitir a la isla, y alquilo tanto los kayaks como las tablas de windsurf. Yo trabajo aquí desde mayo a octubre y mi trabajo es coordinar un poquito el contacto con los hoteles, las relaciones públicas, la imagen corporativa de la empresa y nos dedicamos al alquiler de motos de agua. 4 meses trabajamos y consiste en montar y desmontar hamaca todo el día. ¿Mucho mejor en la playa? Bueno, mi trabajo es la parrilla, como aquí veis. Tengo 4 meses y medio trabajando y ahora ya pues para el invierno pues esto queda cerrado, buscar trabajo. La segona cosa que tenen en comú... Cuando acabo de trabajar, sigo trabajando. Pero hay que seguir trabajando un mínimo y yo voy a intentar aprovechar de la relación que tenía con los patrocinadores para ver cómo respiran, cómo me dejan estar en Hawái. Sé que me financian equipos y sé que me echan una pequeña mano económica. De ahí a financiarlo completamente va a ser difícil y probablemente habrá que hacer otras cosas. Són treballadors de temporada, mig any fan feina i l'altre mig la busquen. La majoria en troba a la construcció. Pues más que nada la obra. Y es que tampoco hay mucho. L'Amanda forma part d'un altre grup, els que aprofiten l'estiu per fer sous i l'hivern per viatjar a països més barats. Però fins i tot ella ha vist com estan canviant les costums. Hace muchos años en Ibiza nos íbamos de vacaciones 6 meses o 5 meses. Ahora ya no. Ahora ya como los sueldos son un poquito más bajos y hay mucha crisis y ya es un poco así. Ahora solo viajamos 2 meses. Antes era mucho más, pero era todo diferente. Res és igual i la temporada és massa curta per un estiu massa llarg.